Bé, del plenari d'avui, res a destacar. Simplement vull aprofitar l'ocasió per a desitjar-vos a tots els roqueteros i roqueteres, rabaleros i rabaleres, unes bones festes majors i que les disfrutéssim tot el millor que poguéssim, que sortiguéssim a xalar, mos oblidéssim per uns dies dels problemes que poguéssim tindre i gaudíssim tots de, dels actes que ens han programat per a aquestes festes enguany els que els agraden els bosc, com jo soc un, doncs podrem anar una altra vegada a gaudir de, de, passar les tardes allí, berenar i veure les vaquetes i bé, res més, simplement que desitjar-vos a tots doncs, unes bones festes majors. Gràcies.